és això. Kamishibai vol dir teatre de paper. Heu anat alguna vegada al teatre? El teatre que és un escenari molt gran, amb una cortina que s'obre, oi? I surten actors i actrius, ens expliquen també històries. Doncs aquests senyors que us he dit abans, com no tenien teatre, el que feien era portar-se al teatre amb un llapret. Era aquest teatre de fusta que té 3 portes, una porta aquí dalt i 2 portes aquí al costat. I feien servir per explicar el conte la seva veu i dibuixos que feien sobre paper, que jo explicava. Avui us he portat el conte que va escriure un senyor que es deia Julián Fuentes. Julián Fuentes, entre molts altres senyors que escriuen contes, va escriure el conte que jo us he portat. I d'on el va treure aquest conte? Doncs el Julián, també molt de temps, va estar vivint a un país que es diu Vietnam. Està 300 passos allà. Molt lluny, molt lluny, molt lluny. Hauríem d'agafar un avió i estar moltes hores a dalt de l'avió. És un país molt maco, Hi ha flors precioses, hi ha gent, molta gent que riu, gent que s'espera, gent que treballa al camp. I entre aquesta gent estava Julián, que va estar un temps vivint allà. I el Julián estava sol. I quan un està sol, ha de passar l'estona d'alguna manera. I què va fer? Doncs va anar a conèixer gent. Anava un dia aquí, un dia allà. I d'entre aquesta gent que va conèixer... També descansava. També descansava, perquè de tant conèixer gent, havia de descansar. Bona pregunta, Doncs, entre aquesta gent que va conèixer, hi havia la iaia Hoa. La iaia Hoa era una iaia que li agradava també xerrar i explicar-li coses al Julián. I al Julián li agradava molt explicar-li coses a la iaia Hoa. I un dia, una tarda d'estiu, d'aquelles de vacances que tenim tots, que estem